Què passa, nens? Me cago en la mar! Avui aquí hi ha mar, anem cap a Aitona. Bueno, més conegut com el Japó català. Estic aquí en una carretera ben parada, tu, concretament al carrer Lleida, potser no ho veureu això. I a veure què hi ha per allà, perquè sempre hi ha cosetes pels pobles, m'enteneu o no? Així que, bueno, des d'aquí anem cap allà i a veure què ens depara el dia. Què passa, nens? Ja hem arribat a Aitona. Estem muntant aquí el xiringuito i aparcant en un pàrquing dur. Mireu quanta gespa aquí. Mireu, dos porteries, un camp de futbol, I a dirigir el partit. Ei, dreta, esquerra. Bueno, aquí hi ha molta gent, hi ha moltes bicis, molta gent de fora. Anem a veure què passa per aquí, vale? Així que va, anem al lío, anem al marro, nens, anem al marro. Bueno, ja hem arribat a Puesto i primeres imatges que tinc de la gent és fent foto a la floreta de la floreta. Vull dir que això és espectacular. La gent ho fotografaria tot. Bueno, m'estic fent un lío i aquí hi ha mosquits, Vull dir que, bueno, va, anem, a veure què hi ha. De fet, fa 2 anys que vaig venir jo aquí i me'n recordo que vaig fer una caminata, vale? I la caminata pagues 5 euros, t'ensenyen tot el Japó català, bueno, la floritura, i et donen un bocata, així de germanor, i la veritat que em va agradar molt. No sé aquest any com haurà sigut, però l'essència veig que s'està mantenint. Bueno. Què tindríem per aquí? Ah, hi ha un mural molt xulo, que l'anirem a veure allà, que no sé si és del mateix autor que pinta el tema de Penelles, vale? Vull dir que ho va pintar allí de la fruita i anem a mirar-ho, a veure què tal. Mireu, què és allò que va pintar. Jo crec que té relació, això és com un misteri. Crec que té relació les pintures aquestes amb qui va pintar Penelles. Crec, Què tal? Hosti, tu! Què tal? Que ets de Romania? Carai, tu! Go to Romania, tu! De la Asociación Rumana de Aitona. De l'Associació Romana d'Aitona. Sí, tenemos aquí el bar, Sí. entre pans, toda la barbacoa, Carai, tu! hasta pasteles de Rumanía. ¿Pasteles de Rumanía? Yo nunca he probado la repostería rumanía, Bueno, si vas a probar, te vas a enamorar. Ah, ¿sí? Pues mira, el enamoramiento viene bien siempre, Eso sí. Me parece un contraste maravilloso en medio de Aitona encontrar aquí esencia de Rumanía, Sí, La verdad que sí. ¿Cómo te llamas tú? Yo, Estela. Estela, Bueno, mi nombre es Teluța en rumano, que es estrellita, Estrellita, mira. pero la gente es más difícil de pronunciar y me llaman Estela. Ah, muy bien. Mira, la Estela d'Aitona que ven de mig y que va vestida de maravilla. Esto es la bandera de Rumanía, Go to Rumanía, Me parece que estamos en Eurovisión, 1 point, no, 10 points. En Rumanía, ¿cómo os saludáis? ¿Así, adiós o cómo os despedís? La revedere. Ah, la revedere. A revedere. La revedere. La revedere. ¿Ves qué maja? Muy bien, Estela, pues muchas gracias. Chao, guapetona. Val, perfecte. Després de parlar amb l'Estela, tu... Bueno, les primeres floretes... A veure, ara ho hauria de mirar, però no ho miraré. M'aventuraré, vale? Això és un albercoc, sí? Si no ho és, m'ho corregiu. Tot no es pot saber a la vida, vale? Ara floreixen els ametllers i els albercocs, o els arbres fruiters. Deixem-ho com arbres fruiters, vale? I què passa? Doncs que tenen aquesta meravellosa floreta. Hosti, tu, quin bon rotlle. Ho anirem fent una volteta més, veurem l'altre tipus de floritura, que és la blanca. I meravellós, he fet una explicació de mestre, i si no sempre es pot borrar o posar alguna cosa i ja està, tu. Tot no es pot saber a la vida. Estem perduts ara, estem perduts. Que hem de començar, ens hem perdut. Collons, que passen bicis, nens! Vinga! Adéu! Aneu més ràpides que jo, me cago en la mar. Que maco. Mireu. Obro pas. Això és preciós, tu. A veure si olora bé. A veure que em surti una avispa, Llavors, vas a l'hospital, tu. Diuen que si et pica una avispa, o una vespa, o una abella, com es digui, t'entra aquí, i et pica, t'impedeix la sortida d'aire, i tenim un problema, Anem a investigar bé la zona. No, tot bé.
fa una mica de loreta. Crec que he fotut tot el nas dintre tot això, però bueno, és igual. Els al·lèrgics aquí no vingueu, sisplau, perquè ho passareu molt canuta, també us ho dic. Molt bé, molt maco. Adéu! Molt macos ells, S'han quedat així. Qui aquesta? Qui és? Qui és? Hem sortit de la zona més turística, anem cap al poble. Com no, punts, el bar, l'altre punt, la plaça Major, la farmàcia, el que viures. A veure què opina la gent. Us dic una cosa, jo no veig gent aquí com per... Bueno, clar, que hi ha gent del poble, o no, però és que no vull dir, no veig una xispeta que diguis, ostres, està animat això. És un poble, està partit amb dos. Jo per intuïció aniré cap a dalt, que allí segurament hi ha més coses que cap a baix, que sí? Veus? Doncs veu, no em falla la intuïció. Què és això? L'Ajuntament? Té pinta. No? Claro, creu que l'Ajuntament ja té una església. Veus que maca, tu? Una església romana, apostòlica, catòlica, del segle XIX, Veieu allò? Que abans ho he preguntat, no em surt el nom. És una cosa que es ven a les botigues, que surt de la planteta aquesta, surt... Sí, azafrán, sí, bravo! Molt bé, doncs aquest ha sigut el nostre tour per Aitona. Estàs ple de mosquits, això, Déu-n'hi-do la fruita com atrau la mosquitera, Tens un mosquit aquí, vam, adeu. Doncs no res, ja ho veieu, des de fons, des d'aquí, des del costat, ple... No és un dia dels millors dies de primavera per agafar una bona solejada, però bueno, escolta, ja està fet i hem intentat portar el sol, però no, hi ha pluja, vale? Se m'afoten els mosquits per la gorra. Dit això, passi-ho bé i des d'aquí amarro...